La preparació, home, es necessita cada muntanya unes característiques diferents, no? Algunes és més preparació amb gel, les altres més, per exemple, la propera que fem és molta més escalada, amb roca. On anireu? Ara anem a l'octubre, al mes d'octubre anirem a el que és la piràmide Carstens, que es considera la muntanya més alta d'Oceania, no? Oceania, que està a Indonèsia, en una illa de les 1.000 que hi ha a Indonèsia, una illa a l'Equador, una muntanya que climatològicament no té masses problemes, a part que plou 5 hores al dia, de mitja, o sigui que realment, però no és una muntanya que no hi ha glaceres, per exemple, no hi ha risc de llaus, no hi ha risc d'esquerdes, etc. Però en canvi té la complicació que és una roca de nivells d'escalada de 5, 6è a 4.500, 5.000 metres, o sigui que és més complexa. Cada una té unes característiques diferents. Alguna, per exemple, a la Concagua pràcticament no has d'entrenar, si ets una persona que fas esport a nivell més o menys alt normalment, vull dir, allà mateix et vas aclimatant, etc. Això és a la Concagua, la paret oest de la Concagua, i en canvi, per exemple, aquesta, nosaltres ja fem escalada sovint, però no amb la constància que requereix fer aquesta muntanya. I ara, a partir de la primavera, tenim un programa específic de preparació més per l'escalada. Quan anem l'any que ve, a la primavera, al McKinley, allà és molt gel, molta neu, això és el que hem fet més, més gel, més neu, hi ha més riscos, una muntanya molt més complexa, hi ha més problemes, la climatologia és molt dura, molt vent, molta humitat, és curiós perquè té molta humitat, amb la qual segons has de portar una roba molt adequada, perquè, per exemple, els plomons normals que ens serveixen en segons quines muntanyes, inclús a l'Everest, allà no et serveixen perquè se't mullen i deixen de fer la funció que tenen que fer. Que és una mica el maco d'aquest projecte, que cada un és unes característiques i una manera de preparar-ho molt diferent i que també ho fa apassionant i molt entretingut. I també el que està bé, ara estàvem veient el moment d'arribar fins a dalt, no només el punt últim, sinó tot el viatge que fas, la gent que et trobes, m'imagino, que tot això també és l'important. Clar, això, la veritat és que a part de ser un repte o un projecte basat en la muntanya i en un aspecte esportiu, clar, té molts ingredients que realment els que ens agrada muntar lius grossos és molt atractiu, no? Perquè a part de ser un viatge maquíssim amb llocs impressionants del món, clar, requereix tota una preparació, estàs molt en contacte amb la gent allà, vull dir, la gent de la muntanya, guies, cuiners, aprofites per conèixer els països i realment només preparar-ho és molt divertit, perquè a més, en diferència del que hem fet, per exemple, al Dakar, que hem comentat, que jo, per exemple, n'he corregut 2 amb moto i 5 amb cotxe, clar, t'apartes totalment del que és, podríem dir, més civilització o motor, per exemple, màquines, aquí ets tu, la natura, i depèn molt de com estiguis tu respecte a la natura i les condicions d'allò, no tens elements, diguem, artificials, no? És molt maco. M'imagino que per preparar-te per fer el Dakar o el repte aquest dels 7 cims requereix una preparació i requereix un sacrifici, però t'estava escoltant i m'imagino que el poder aconseguir-ho doncs supera aquest sacrifici. Sí, això, clar, muntar temes així és molt sacrifici a molts nivells, i no només a nivell físic. Sobretot a nivell personal, suposo. A nivell físic i d'esportiu i de preparació és un d'ells, però requereix organitzar-te molt bé amb la família, requereix organitzar-te molt bé amb la feina, requereix assumir que tindràs molt estrès abans de marxar i quan tornis, sobretot depèn del tipus de feina que tinguis, nosaltres ens ho podem organitzar, però els dos som empresaris, però tenim un lío abans de marxar que et podries morir. I quan tornes et trobes, no és allò que demanem una excedència un mes, no. Vull dir, l'excedència ens la provoquem, no? I és realment complexa i passes molt estrès, que a vegades penses, es justifica aquest estrès amb el que fas, que al final has de fer una muntanya, però és que a la que vas agafar l'avió ja te n'oblides dels 2 mesos d'estrès, els problemes, te n'oblides, perquè realment són objectius que emplenen molt, donen molt sentit una mica a el que és la vida, als projectes que t'agraden, a les il·lusions, i donar-nos compte que al final tot el que és xulo moltes vegades està fora de la zona de comoditat, no? I has d'estar disposat a passar aquests petits sacrificis. I es necessiten molts diners per fer aquestes aventures? També, igual que els hem muntat més o menys del més fàcil al més complex, també el pressupost és progressiu, no? O sigui, per exemple, a la Concagua seria una muntanya que podríem assumir com unes vacances, pagant-ho quasi nosaltres. El pressupost va al voltant d'entre 2.000 i 3.000 euros, ho muntes tot, no és excessiu, és assumible. Clar, hi ha muntanyes, per exemple, la següent, ja ens anem a un pressupost per persona al voltant d'entre 8 i 10.000 euros. Ja només els viatges i tot és complex. Ja va pujant. Al Mont Vinson, només el bitllet d'avió
que hi ha, que va des d'Argentina fins a l'Antàrtida, al Pol Sud, només el bitllet d'avió aquell val 14.000 euros. Vull dir, només el bitllet, perquè és un viatge molt extrem, hi ha molt pocs pilots que ho fan, és un exemple. Després, clar, la muntanya aquella per persona te'n pots anar a 30.000 euros, 25, i a l'Everest també entre 30 i 50, depèn de com ho muntis. Clar, els pressupostos van pujant. Per sort tenim nosaltres un patrocinador que de moment fins a mitjans de l'any que ve ho tenim solucionat i esperem que Saunier Duval ens continuï apoyant fins al 2010. A partir d'allà. Si no ens escalfarà a tots. Exacte, almenys si no ens escalfarà. Albert Bosch, moltíssimes gràcies per haver vingut a la Barcelona. A vosaltres. I molt d'èxit. Aviam si ho aconseguim. Quan torneu d'una altra aventura d'aquestes, veniu a explicar-nos-ho. Amb molt de gust. Que vagi bé. Gràcies. Gràcies a tu també, Carles.